Aquest any m'he atrevit amb una novel·la que em feia molta por. No m'han intimidat mai els llibres gruixuts, només pel fet de ser gruixuts. Però si parlem de que el protagonista d'avui és un clàssic rus, amb unes parts clarament centrades en estratègies militars a les guerres napoleòniques, sobre les que s'han escrit pàgines i pàgines d'anàlisi i opinions, i estudis, i reflexions. Home, doncs que més tingui més de 1.000 pàgines, a mi em feia coseta. Però, d'altra banda, tenia molta curiositat. I al final, tal com us havia anunciat en alguns vídeos anteriors, durant el mes d'agost em vaig decidir a llegir-lo. I crec que es val una ressenya, que és la que us porto avui. Avui us parlo de Guerra i Pau. És una novel·la que va escriure Lev Tolstoi i que es va publicar inicialment per entregues entre 1865 i 1869. Ens explica la història d'un conjunt de famílies aristocràtiques russes durant les guerres napoleòniques de començaments del segle XIX. La història va alternant capítols que es dediquen exclusivament a les estratègies militars, a la vida en el dia a dia dels camps militars durant les guerres, i parts que estan ambientades a la ciutat o al camp i com era aquesta vida allunyada completament, doncs, de les batalles. Avui farem braços, si hem d'aguantar això tota l'estona. El text definitiu data de 1886, quan la dona de Lev Tolstoi, que es deia, que ho tinc per aquí, Sofia Vers, s'ho va repassar tot i, a més, va fer una bona neteja de tot de coses que em veia, doncs, no li semblaven decoroses. Si hem de fer cas al que deia Tolstoi de la seva pròpia obra, Tolstoi deia que això no era una novel·la. Deia que no es podia categoritzar dins de cap gènere existent i que això al final era el que l'autor volia que fos, de la manera com ell havia sabut explicar-ho. En aquesta línia, la novel·la va sorprendre pel desafiament de les convencions literàries que suposava i va rebre crítiques d'autors molt reconeguts, com per exemple Henry James, que va dir que Guerra i Pau era una meravellosa massa de vida. Personalment, trobo que en aquesta història hi ha molt del que normalment nosaltres diríem novel·la. Hi ha històries d'amor, hi ha duels, hi ha herois, herois vius, herois morts, herois que estaven morts però que després resulta que estaven vius, i un conglomerat enorme de personatges. Alguns estudis parlen de que hi ha uns 600 personatges, que sí que és cert que després, no tots, evidentment, no tots protagonitzen les trames, però sí que al final crec que això dona una bona idea de que aquesta novel·la és un univers propi i molt particular. A Guerra i Pau, Tolstoi crec que fa un recull de tot el que per ell suposen o representen els valors dels veritables russos. A través d'aquestes famílies que protagonitzen les històries que ens expliquen, hi ha famílies que clarament representen l'ideal dels valors russos, que aquí podríem trobar en les famílies Volkonsky i en els Rostovs, bàsicament, en contraposició dels que no són els ideals dels valors russos. I acaba amb dos epílegs, un que diguéssim que tanca totes les trames que tenim, no?, que ho deixa tot lligat, i un altre que, ja em perdonareu si m'estic equivocant, però que per mi bàsicament és un resum de totes les idees que Tolstoi té sobre política i que va colant aquí amb comptagotes en les parts durant tot el llibre, no? Doncs que al final ens fa com un recull de tot plegat. Per llegir Guerra i Pau vaig fer una cosa que no acostumo a fer mai, i és preparar-me molt la lectura. Vaig estar buscant documentació addicional, descripció dels personatges, resums dels capítols per si em perdia, molta documentació de suport, i jo normalment m'enfronto a les lectures molt més con lo puesto, i aleshores aquesta lectura m'impressionava tant, tenia tanta por de perdre'm només al principi, que vaig fer un desplegament. Em va anar bé, va arribar un moment en el que ja vaig trobar que ja no necessitava el suport i ho vaig deixar,
però durant bona part de la primera part de la novel·la doncs, em va anar molt bé tenir aquest suport per anar consultant qui era cada personatge. No? Crec que llegir Guerra i Pau és una experiència i crec també que jo aquesta experiència la vaig encara malament d'entrar. Per què? Ah, perquè proposar-se llegir això en un mes... Si tu agafes un llibre així de gruixut, però estàs parlant de que és un thriller o una cosa més lleugereta, doncs escolta, ho veig assequible. Si és un Ken Follett, una cosa així, doncs que hi ha molta trama i passa molt bé i tal, vale. El que passa és que no volia que la lectura se m'enquistés i realment les parts sobre la guerra se m'haguessin enquistat tant que les hagués deixat. Total, que com a més normalment sóc de no fer lectures paral·leles, que hagués estat una altra solució i que al final és el que vaig fer, vaig pensar és que si comences a llegir una altra cosa que t'interessa més, deixaràs això i al final les quedarà pendent. Em vaig centrar bastant en avançar amb Guerra i Pau i les lectures les vaig agafar una mica com quan m'estava ofegant ja de tanta batalla, sobretot les parts de batalla, doncs vaig necessitar aquest descans de llegir altres coses. També ho vaig encarar malament deixant-me intimidar molt per un llibre, no? Al final tot són històries i no m'hagués agradat, l'hagués deixat, no? No té més misteri. Però sí que és veritat que doncs una mica el nom de l'autor, el títol de per si, no? Saber quin llibre és, que sigui un clàssic rus, m'intimidava i el vaig agafar com amb molta por i molt respecte. I crec que això és un error garrafal perquè al final el comences a llegir pensant que no estaràs a l'alçada i que no ho entendràs. I pot passar que no ho entenguis, però doncs ho deixes si no vols o intentes que algú t'ho expliqui, però crec que això va ser un error per part meva. I per últim, triant el pitjor mes possible per llegir-lo. És a dir, crec que el plantejament era bo en el sentit de tens un mes de vacances i per tant tens més temps lliure per llegir. Però el mes d'agost amb la calor, la platja, doncs no són els escenaris més adequats per llegir una obra que necessita que estiguis pendent. Crec que necessita també estones llargues. No és llibre d'agafar-lo, ara l'agafo 5 minuts i el deixo. I que en el sentit de que tenia molts dies lliures, doncs estava ben pensat, però doncs potser no era el format adequat. M'ha agradat! Sí, m'ha agradat! Totes les parts de la societat, del dia a dia, de les soirees, els balls, la descripció de les famílies, com funcionaven les famílies... Tot això m'ha agradat molt perquè és un tipus de literatura que a mi m'agrada. Totes les parts de les guerres s'han fet ultrapassades i a part sí que és... No us diré que no aporten res a la història perquè no és veritat. Potser jo trauria d'aquí... Seria de la part on més trauria. No és un dels clàssics que sortirà mai en les meves llistes dels meus clàssics preferits perquè no m'ho he passat bé llegint-la. I jo normalment quan llegeixo busco divertir-me encara que em costi la lectura, però és que aquí m'ha costat i les parts, ja us dic, de la guerra doncs no m'han agradat. Com us deia, crec que en un vídeo no fa gaires dies no recordava res que se m'hagués fet tanta bola com això crec que és el màxim, és el top one de les boles que se m'ha fet. Insisteixo, les parts de les batalles i les guerres, com també de Lev Tolstoi, tota la part d'Anna Karenina, que em va agradar en conjunt, em va agradar més que això, que parla sobre els camps i els cultius i tal. Uf. Allò em va costar, però no tant com per fer-me plantejar de deixar-me de llegir l'obra. En canvi aquí, quan mires que no vas ni per la meitat del llibre, que ja t'has xupat unes quantes parts sobre la guerra i que saps que aquí encara en queden unes quantes, sí que em va fer plantejar doncs, que potser no era la lectura que jo havia de fer i que l'havia de deixar. Recomano llegir-la? Bueno, si... És com tot. Si tens interès i tens curiositat, doncs sí, recomano llegir-la. Però sobretot jo, després de la meva experiència, el que recomano és agafar-s'ho amb tota la calma de l'univers i llegir, doncs jo què sé, ni molt menys fer-ho en un mes perquè sí, ni fer-ho exclusivament, ni llegir només això exclusivament perquè...
perquè és que se't pot acabar liquant el cervell. Jo crec que estic descobrint aquest any que tinc tendència a mitificar molt cert tipus de literatura i a que em faci molt de respecte, no? I crec que no passa res, que es poden encarar les lectures, veure si són per tu i si sí, perfecte, i si no, doncs també. Fins aquí el que us volia explicar avui de Guerra i Pau. Sé que no és una ressenya que convidi gaire a la lectura, no m'entengueu malament. Les parts que les he disfrutat molt, però en conjunt no ha estat una de les meves millors lectures. M'agradarà saber què en penseu d'aquestes lectures que encarem des del respecte tan reverencial. Si us ha passat amb alguna obra que tingués molta anomenada i que després vosaltres penséssiu no que no era per tant, sinó que no era per vosaltres. Ens veiem aviat. Adéu.